És l'hora de posar-nos seriosos i avui ho fem encara en una de les notícies que coneixíem ara tot just fa uns dies, divendres passat, per exemple, que és que el Departament de Salut està preparant una llei que declararà espais lliures de fum del tabac i, per tant, no s'hi podrà fumar espais públics com les entrades d'escoles, les parades d'autobús o les terrasses d'establiments. El conseller de Salut, Josep Maria Argimon, explicava que estan acabant de redactar la norma, que el govern podria presentar-la en les properes setmanes i que després haurà de seguir el tràmit parlamentari. Els propers minuts tot el que tingui a veure amb la salut des del punt de vista dels farmacèutics, que són en moltes ocasions els primers a qui ens adrecem abans d'anar al metge, serà protagonista. I és per aquest motiu que ara mateix comparteix una estona amb nosaltres el president del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. Toni Baciana, molt bona tarda i benvingut un cop més al carrer Major de les ràdios de la xarxa al Camp de Tarragona. Molt bona tarda a tothom. Com està? Tinc la sensació que és la primera vegada en molt de temps que parlem en aquest programa i és per fer-ho d'altres coses que no tenen a veure amb la pandèmia, que estem més tranquils pel que fa a l'emergència sanitària. No sé si pensa el mateix. Sí, sembla ser que sí, que pel que fa a la Covid-19 estem ja a la fi d'aquest túnel, no? Ja veiem la llum i bueno, les xifres d'ocupacions de les UCIs així ho demostren i, per tant, doncs, jo crec que a poc hauríem de tornar a la normalitat. Ara, m'agradaria recalcar que hi ha aquesta altra pandèmia, que és el tabaquisme que afecta la nostra societat, que aquesta està present i continua present, no? Per tant, això que comentàveu, jo penso que és una bona notícia de cara a la salut pública. Ara en parlarem de seguida, però ja que hem tret el tema de la maleïda Covid, ho tenim superat ja això? No sé quina és la sensació que hi ha ara mateix en l'àmbit farmacèutic. Si alguna cosa ens ha ensenyat a aquesta pandèmia i aquests dos anys és a estar amatents, a no fer pronòstics, perquè si avui diem blanc, demà passat pot ser gris o negre. Per tant, jo sóc optimista i les xifres demostren que sembla que sí, que estem arribant a la fi, no? Ara comencem tot just una onada més de vacunació en aquella població vulnerable, però el que és cert és que el nivell d'ocupació de les UCIs pràcticament s'ha recuperat a nivells anteriors a les dates del febrer del 2020. No sé si fan alguna previsió vostès, tenint en compte aquestes dades a les que ara feia referència, de cara al que pugui passar la tardor, l'hivern, entorn de la Covid-19. Sembla, ens diuen els experts, que sembla que pot haver-hi un rebrot quan ja sabeu que aquests virus respiratoris solen ser oportunistes i apareixen quan baixen les temperatures i ens confinem a casa, perquè seria un símil amb l'evolució que té la grip, no? Però tot i això, jo crec, penso que s'ha demostrat, no?, que les conseqüències de les darreres variants de la SARS-CoV-2 són menys virulentes i, a més, el que ha fet una gran feina ha sigut la vacunació de la població. Penseu que més del 90% de la població per la qual estava indicada la vacunació l'ha rebut aquesta vacuna i això suposa una protecció molt gran, sobretot per a les conseqüències, ja no tant per encomanar-te-la, o sigui, per a que puguis agafar una malaltia, sinó per a les conseqüències greus que podria tindre aquesta malaltia. Això, amb els nivells que tenim de vacunació, amb població sana, diguéssim, normal, diguéssim que el risc és bastant molt menor que del que podia ser abans de la vacunació. Tot just ara, senyor Baciana, s'estan començant a administrar les quartes dosis en un perfil i edats molt concretes, però gradualment s'anirà ampliant. Què significa tot això, que les vacunes de la Covid són bivalents, adaptades a les soques de coronavirus de Wuhan i Omicron, i que les vacunes contra la grip són tetravalents i preparades per combatre dues soques de grip A i dues soques de grip B? Exacte. Les vacunes, tenim l'experiència de la vacunació de la grip que fa molts anys que s'està fent i això el que fa l'Organització Mundial de la Salut, en col·laboració amb una sèrie de laboratoris internacionals, és buscar aquelles soques més prevalents amb la temporada anterior i a partir d'aquelles soques més prevalents preparen la vacuna de la campanya de l'any següent. El mateix sembla que estem fent amb la Covid, no? La vacuna de la Covid-19 ha anat evolucionant, és una vacuna molt moderna,
però que amb aquesta darrera dosi que es donarà de reforç ja inclou les últimes variants, perquè sabeu que el SARS-CoV-2 és un virus que té molta facilitat de mutació i ha anat variant, eh? Hi ha hagut totes aquestes variants que has anat nombrant tu i que cadascuna d'elles, doncs, diguéssim que té una manera d'atacar-la diferent. Per tant, aquestes noves dosis que ens administraran, sobretot a la població vulnerable, començarem amb la gent de més de 80 anys, aquells que estan en residències i en centres hospitalaris, doncs seran vacunes molt més efectives i que cobriran tot l'espectre que coneixem a dia d'avui, tant en grip com en Covid-19. El farmacèutic és aquell professional que dona el consell fins i tot abans d'anar al metge. Ho deia jo en la introducció, parlant de consells. Què podem dir a la ciutadania en relació a la crisi que ara sembla que ja comencem a superar? Doncs això, jo el que diria és hem d'agrair a la societat el bé que s'ha portat durant aquests 2 anys tan difícils per tothom. Jo crec que com a societat hem tingut molta paciència, hem viscut moments molt, molt complicats i simplement ara és doncs, seguir complint les recomanacions que ens facin els experts, les autoritats sanitàries, i això, a la gent que tingui l'opció de poder es vacunar, que ho accepti, que es vacuni, perquè tot això al final és un bé per a l'individu mateix, però també per al conjunt de la societat. Senyor Baciana, de moment anem amb mascaretes encara, les farmàcies, per exemple, i també en entorns sanitaris. Creu que va per llarg la mascareta? Això les mesures aquestes s'han anat adaptant als moments de la pandèmia. Ja sabeu que va deixar de ser la mascareta obligatòria per a la major part dels espais públics. Fins i tot aquest curs hem començat les escoles ja sense tindre l'obligatorietat de la mascareta i ara sols es manté a centres hospitalaris i transports públics perquè es considera que és on hi ha població més vulnerable. Per això les farmàcies com a centre hospitalari també, tant els treballadors com els nostres usuaris, els demanem encara que vinguin a la mascareta. Però jo intueixo que no tardarem molt en que aquesta obligatorietat es converteixi més en una recomanació. Jo crec que hauria de ser així, no? Que aquella persona que se senti malalt o que se senti que pot tindre un refredat o sintomatologia compatible amb la Covid, doncs ell hauria de sortir d'ell mateix de fer servir la mascareta per no encamanar-ho al seu entorn. Una altra cosa serà els professionals sanitaris, que potser ho mantindrem un temps més, sobretot per a protegir els nostres usuaris, que a vegades són vulnerables, però jo crec que sí que a poc anirem retirant la mascareta de la nostra vida, però amb aquesta salvetat. Jo crec que això és una... Ho vèiem abans, no? Amb la població que venia de països asiàtics, que ens estranyava molt que usessin mascareta, i en canvi ara ens hem donat compte que és una mesura de respecte al teu entorn, a la societat i a la teva família i al teu entorn. Quan no et trobis bé, doncs serà el moment de fer servir la mascareta doncs, per protegir els altres. El març farà 3 anys que l'Organització Mundial de la Salut va dir que ens trobàvem en situació de pandèmia. Ara ja s'estan començant a plantejar interrogants de fins quan ho estarem dient. En tot cas, ha canviat la feina, la percepció de la gent el dia a dia en l'àmbit farmacèutic de cara a vostès com a professionals? Jo crec que ha canviat tot, eh? Ha canviat la societat, hem viscut un moment històric, això pot ser generacions enrere ho havien viscut, però nosaltres feia més de... La darrera gran pandèmia va ser potser la grip de l'any 18, del 1918, per tant, fa més de 100 anys, i una crisi sanitària d'aquesta envergadura no s'havia viscut. I jo crec que sí que ens ha canviat a tots, a la societat, com veiem les coses, com afrontar de cara al futur, buscar solucions, intentar que això no es repeteixi. I en quant a com ens perceben els ciutadans, els usuaris, els professionals sanitaris farmacèutics, jo crec que sempre ens havien percebut com a un personal sanitari de proximitat. Sempre havien manifestat que confiaven molt en la farmàcia comunitària i jo crec que després de la pandèmia això encara s'ha vist reforçat. Sols cal recordar en els primers moments del març del 2020 que vam aturar la societat, vam parar tot tancat, tots confinats i simplement els serveis essencials, com eren les cadenes d'alimentació, gasolineres i les farmàcies com a centre sanitari,
vam romandre oberts quan molts centres d'atenció primària i molts hospitals es van tindre que blindar per protegir-se d'aquesta pandèmia. Jo crec que aquesta proximitat, podem dir que érem potser el que tu deies abans, no? L'entrada de la societat al sistema sanitari a través de la farmàcia comunitària. I en relació a l'administració, ha canviat també la proximitat o la distància? Ho dic perquè s'han posat en marxa, gràcies a les noves tecnologies, uns sistemes informàtics que a vostès els permet d'estar molt més en contacte amb l'atenció primària i l'inrevés, fet que ens permet arribar a la conclusió que aquelles discrepàncies que al seu dia van tenir pel pagament dels medicaments, a dia d'avui no hi són. Bé, una cosa no sé si té a veure amb l'altra. Lo de la comunicació amb l'atenció primària és encara l'assignatura pendent. Penseu que a dia d'avui és més fàcil que un pacient pugui contactar amb el seu metge de capçalera a través de La Meva Salut que no pas que un professional de farmàcia comunitària pugui contactar amb un metge de primària. Això és una assignatura pendent que tenim en aquest país, que hi hem de treballar per a solucionar-la. Ja no sols comunicació de farmàcia amb atenció primària, sinó la comunicació entre l'atenció primària, l'hospitalària i els metges amb les infermeres, els metges amb els farmacèutics, la interconnexió entre els diferents nivells assistencials i els diferents nivells de professionals. Això serà bàsic i el dia que funcioni, molts dels problemes que tenim al sistema de salut es resoldran. El que sí que crec que ha canviat també és el nivell de col·laboració de la xarxa de farmàcies comunitàries amb l'administració. Això ho hem posat de manifest amb les campanyes que hem engegat durant la pandèmia. La primera, recordeu, que va ser la campanya Mascareta Salut. En un moment que no hi havia EPIs ni mascaretes al mercat, gràcies a la col·laboració entre la farmàcia comunitària, la indústria farmacèutica i el Departament de Salut, vam garantir que tots els usuaris de Catalunya poguessin accedir a una mascareta. Això en aquell moment va ser molt important. I després, altres moltes coses que han fet, com per exemple la participació amb els cribatges de la Covid als centres educatius. Penseu que a finals de març, des de la farmàcia comunitària, s'havien diagnosticat més d'un milió i mig de resultats de tests antígens ràpids i això ho van fer registrant el resultat a la història clínica del pacient, que és una altra d'aquelles reivindicacions que sempre diem, no? Que hauríem de tindre accés a la història clínica, si més no, per a poder fer aquest tipus de campanyes. Jo crec que sí, que la col·laboració entre Departament de Salut i farmàcies comunitàries ha millorat i això també ho han pogut veure després amb altres col·laboracions que hem engegat. Com bé sabeu, des del mes d'abril estem participant en la farmàcia comunitària en el cribatge de càncer de colon i recte, que ja es feia des de primària i ara ho hem assumit des de la farmàcia comunitària. Per tant, jo crec que sí, que és un bon moment de col·laboració, de recollir els fruits d'aquesta feina que han fet durant la pandèmia i consolidar, no? Utilitzar la xarxa de farmàcies per a que la societat se'n pugui beneficiar. Senyor Bassian, aquest diumenge, passat 25 de setembre, se celebrava el Dia Mundial del Farmacèutic. El lema d'enguany era la farmàcia unida per un món més saludable. Ens trobem en un món o ens trobem en un camp de Tarragona saludable? Sempre es pot millorar, evidentment, hem de lluitar per això. Ara fa mal de dir-ho, venim d'una pandèmia a nivell mundial, però el que és cert és que la societat evoluciona, que l'esperança de vida de les persones augmenta. Per tant, algo estarem fent bé, entenc jo. És evident que hi ha moltes coses a millorar i, a més de tindre una vida llarga, hem de tenir una vida plena, és a dir, que la qualitat de vida sigui el màxim, de la màxima qualitat possible fins al final. Jo crec que el lema aquest és, el que vol reivindicar és que oferim, no?, la col·laboració d'aquests professionals que som els farmacèutics, professionals sanitaris, que estem, sobretot en el nostre país, amb una xarxa molt important arrelats al territori, no? Nosaltres sempre diem que som sanitaris, som digitals i som assistencials perquè fem aquesta triple funció. I, per tant, jo crec que és de bon celebrar el Dia Mundial del Farmacèutic i doncs, a més, des del nostre país vam afegir-hi en aquest lema, doncs, tots a una, tots per a un. És a dir, tots els farmacèutics units pel bé del pacient.
I quins reptes tenim com a societat? Parlàvem abans de l'altra pandèmia en relació doncs, al tabac, però quelcom que hem de també tenir molt en compte en el nostre dia a dia és l'alimentació. Vostès puntualment van donant també consells de salut en aquest àmbit. La setmana passada van participar, de fet, vostè hi va ser in situ en el Congrés Nacional, en el 22è Congrés Nacional i 80è Congrés Mundial de la Farmàcia, per tal d'abordar el futur de la professió. Quins reptes tenen pels propers anys? Aquest és molt important, no? L'alimentació ha de ser saludable i ha de ser sostenible, no sols per la societat, sinó també sostenible per al planeta, no? Ens hem d'alinear tots amb els objectius de les Nacions Unides, no? De l'Agenda 2030. I això vol dir doncs, canviar alguns hàbits. Hem d'intentar consumir productes, quan parlem d'alimentació, sobretot de quilòmetre zero. Encara que això suposi, pot ser un sobrecost, però és, pot ser una mica tornar al model, una mica al model d'abans, no? D'intentar menjar fruites de temporada, productes naturals. Evidentment, la societat ha canviat i ara tenim menys temps i a vegades hem de recórrer a aliments processats o precuinats, però això hauria de ser excepcionalment. Per tant, els reptes són molt i jo crec que haurien d'anar alineats amb aquest objectiu que deia de objectiu de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030 de Nacions Unides. Començàvem avui l'entrevista fent referència a les declaracions del conseller de Salut, Josep Maria Argimon, divendres de la setmana passada, en què deia que el govern estudia presentar en les properes setmanes una llei per declarar espais lliures de fum del tabac, espais públics com entrades d'escoles, parades d'autobús o terrasses d'establiments. Per cert, que d'altra banda, a partir del gener, s'oferirà també gratuïtament el tractament substitutiu de la nicotina a les persones amb rendes més baixes de 18.000 euros. Salut calcula que s'hi podrien beneficiar unes 600.000 persones que fumen i que es troben en aquest llindar. Senyor Baciana, des del col·legi, com valoren precisament que s'encari la problemàtica del tabac amb aquesta contundència? Jo valoro positivament. Pensem, a més, que és important, no? També venim d'uns antecedents històrics. Al nostre país fumava gairebé un 40% de la població. A dia d'avui, la mitjana de població que fuma a Catalunya és un 22,6%, per tant, hem millorat, quasi que ho hem reduït a la meitat del que partíem, però els objectius són que l'any 2040 el percentatge de fumadors estigui al voltant del 5%, per tant, encara ens queda camí per recórrer. I s'ha d'atacar el tema des de multitud de vessants, perquè és un tema complex, les addiccions a les substàncies són complexes i, per tant, el que sobretot hem de fer és, en aquelles persones que vulguin deixar de fumar, ajudar-los, no?, a prendre aquesta decisió. Per això la mesura aquesta de tractar aquests tractaments de substitutius amb nicotina que fins ara no estan finançats, doncs pensem que és una bona mesura. Penseu que 3 de cada 4 fumadors han pensat en algun moment de la seva vida en deixar de fumar. Doncs potser ara és el moment, no?, amb aquests canvis que es proposen legislatius, doncs a lo millor és l'excusa al moment idoni per intentar deixar de fumar. I en aquest cas volem que tinguin el suport, el recolzament del sistema sanitari en ple, però específicament també el de les farmàcies comunitàries. Senyor Baciana, la setmana passada, consultant la xarxa social Twitter i seguint les informacions que publicava el Consell General de Col·legis Farmacèutics, llegia que cal establir una barrera contra medicaments falsificats per garantir la seguretat del pacient. Això en aquell moment en què llegia aquesta piulada em va fer saltar les alertes. Estem davant d'una problemàtica de medicaments falsificats? Ens hem de preocupar? No. Al nostre entorn això està molt ben controlat. Penseu que des de l'any 2019 ja tenim un sistema europeu de verificació de medicaments. Això va entrar en vigor al febrer del 19. Normativa europea. De totes maneres, a l'entorn europeu aquest problema no existia, però per intentar blindar encara més el sistema i la seguretat dels pacients es va crear això del sistema europeu de verificació de medicaments. Ara, cada vegada que dispensem un medicament,
fem una comprovació i detectem que no sigui fals. Ja us dic, no ha saltat cap alarma en aquests 2 anys, per tant, en aquest sentit, és una garantia més que posa el sistema sanitari per a garantir, no?, la salut de les persones. Senyor Veciana, li agraïm moltíssim que hagi acceptat la invitació un cop més del carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Camp de Tarragona. Sempre és un plaer poder parlar amb vostè. Fer-ho ara ja amb aquest clima més de tranquil·litat, sense l'ai al cor i les últimes hores que ens han portat a conversar amb vostè al llarg dels 2 darrers anys. Per cert, 2 anys en què vostè ha estat ostentant aquesta responsabilitat al capdavant del col·legi. No sé si la pandèmia ha fet que els pals de paller amb els que vostè es presentava capitanejar l'ENS tinguin encara assumptes pendents d'assolir. Sí, evidentment, hi ha hagut urgències que han tingut que passar per davant, però també aquesta pandèmia ens ha ensenyat a treballar amb un ritme molt accelerat, no? Saltant a vegades alguns filtres, i jo crec que dels objectius que ens vam plantejar com a Junta, quan jo i els meus companys de Junta, eren digitalització de la farmàcia, formació continuada i integració de la farmàcia dintre del sistema de salut. Jo crec que amb tots tres anem ben encaminats. En quant a la digitalització, hem tret al mercat un producte que es diu Farmaserveis, que això ho oferim des de totes les farmàcies comunitàries i serveix per a enregistrar, doncs, les mesures de tensió arterial que fem als nostres pacients, que ho puguin tenir d'una manera ordenada i a la xarxa de totes les farmàcies catalanes. En quant a lo de participació en el sistema de salut, ja us dic, hem començat amb el cribatge de càncer de colon i continuarem amb més campanyes de salut pública col·laborant amb el departament. I la formació continuada, doncs, més protocols i formacions que no hem fet durant la pandèmia, jo i tots els meus companys de professió no es podien fer. Per tant, una vegada més, dic que estic superorgullós de poder representar a tots els companys de la professió i ens estem tots creixent i posicionant com a sanitaris en aquest país. Toni Veciana, president del Col·legi Oficial de Farmacèutics a Tarragona. Gràcies un cop més per compartir amb nosaltres aquesta estoneta. Que vagi molt bé. Bona tarda. Bona tarda.